Hola, us dono la benvinguda al vídeo en què treballarem la lectura en veu alta. Per aquest vídeo ens hem marcat els objectius següents: conèixer els principals òrgans que participen en la producció de la veu, conèixer els elements que es valoren en la producció d'un text en veu alta i conèixer els passos bàsics a l'hora de preparar un text en veu alta. Comencem amb l'índex i començarem parlant de com es produeix la veu, quins trets valorem en llegir un text en veu alta, després, com es prepara un text perquè es llegeix en veu alta, donarem unes recomanacions, farem un resum del contingut i us aportarem una bibliografia. Aleshores, com es produeix la veu? Doncs la veu hem de tenir en compte que el més important, doncs, és una columna d'aire que es produeix, doncs, és l'aire que està emmagatzemat en els pulmons, sofreix una pressió i aleshores es forma una columna. Aquesta columna d'aire, doncs, passarà per l'aparell fonador, sobretot, doncs, hem de destacar el que seria la laringe, perquè és el lloc, doncs, on es produeix el so, i després tindríem l'aparell ressonador, que és on ressona, on tenim una sèrie d'òrgans, com serien, per exemple, doncs, la llengua, que ens permet articular les consonants. Després també tindríem les fosses nasals, que ens permeten, doncs, produir les consonants nasals, amb la qual cosa el més important és que hem de tenir en compte aquestes parts i sobretot també el que seria la part del diafragma, que és el suport perquè la columna d'aire, doncs, puga tindre pressió i puga arribar a ressonadors. Aleshores, com es produeix la veu? Doncs el que hem de tenir també en compte és que en produir-la nosaltres hem de pensar en el que s'anomena la zona de la màscara. Quan nosaltres estem parlant sempre el so hem de tractar de dirigir a aquesta part, sempre pensar, doncs, en el punt que està entremig de les celles. Aleshores sempre en aquest punt nosaltres mantindrem la veu en un to alt i en un to còmode. Tot el que intentem baixar estarem, doncs, produint la veu a l'altura del que seria les cordes vocals i podem cansar-les. Aleshores, sempre hem de pensar, doncs, en el so, doncs, pensar en aquest punt, el que està entremig de les celles. Molt bé, quins trets valorem a l'hora de llegir un text en veu alta? Doncs aquests. Nosaltres modulem la veu i en aquesta modulació, doncs, entren els elements següents: l'accent, l'entonació, on estan les inflexions de la veu, aleshores, doncs, els diferents canvis que nosaltres fem, la música que podem donar a l'hora de parlar, i després d'aquesta música depèn l'expressivitat. Després també el volum, que pot ser més alt o més baix, sempre hem de tractar de mantenir un volum mitjà. Després el to, que pot ser més agut o més greu, això depèn de les característiques de la persona. I després el ritme que ve determinat, doncs, està lligat amb la respiració, i després quan estem llegint en veu alta està lligat en els signes de puntuació. Com es prepara un text perquè es llegeix en veu alta? Hem de tenir una sèrie d'elements en el cap i després també una sèrie de passos. Podem començar reconeixent el tipus de text, si és conversacional, si és narratiu, si és instructiu. Això ho veiem perquè la forma del text, doncs, ens ho indica. Si tenim uns guions llargs, normalment serà una conversa. Si és narratiu, esperem que estiga disposat el text en paràgrafs, per exemple. Si és instructiu, també observarem que té guions, però té una part, doncs, està distribuïda en paràgrafs. Després, què hem de fer? Una primera lectura comprensiva, entendre el text i els mots. Sobretot aquells que no puguem, que tinguem algun dubte, i aleshores pel context, doncs, trobo el significat. Després, adonar-se del to que transmet la persona que l'ha escrit, si és irònic, si és sarcàstic, això ho haurem d'expressar quan llegim. Després, també què hem de tenir en compte? Doncs els signes de puntuació. Així us hem proposat una taula en la qual, d'acord amb el signe de puntuació, podeu marcar, doncs, una barra si és una coma, doble barra si és punt i coma, per exemple, tres barres si és un punt, i després amb unes fletxetes, doncs, depenent del tipus d'oració, doncs, si és enunciativa, per exemple, posar-la ascendent, si és, per exemple, doncs, perdó, si és, si era interrogativa, ascendent, si és enunciativa, doncs, descendent, per exemple. I si tenim, doncs, unes enumeracions, doncs, podem marcar en una fletxa, doncs, horitzontal. Això podríem treballar el text així.
Després, què hem de tenir en compte també? Doncs si ens apareixen percentatges, perquè haurem de recordar com es lligen els numerals. Si apareixen dates, perquè també així ho hauríem de fer. Si apareixen segles o anys. Si apareixen paraules d'altres llengües, que normalment hem d'intentar llegir-les el més aproximadament possible a la llengua original. I si no, doncs aplicar la llengua nostra doncs, materna en un principi. I després les sigles. Atenció, si són lletrejades hem de repassar l'alfabet. Si es llegeixen com a un nom no passa res, però si es llegeixen com a lletrejades doncs hem de repassar l'alfabet i aleshores tenir-ho fresquet. Aleshores, què més? La pronúncia de les vocals i les consonants. Us hem proposat així un text. Aleshores, tot seguit ens fixarem en aquelles paraules, doncs, per exemple, que porten O oberta. Com ho podem fer? O E oberta, doncs, en un principi, si estan accentuades, com per exemple podem veure la O oberta de però, doncs així ja sabem que eixa O doncs és oberta. O per exemple també podíem veure la E oberta de genètic. Per què? Perquè l'accent ens ho marca. Després ja hem d'anar avançant en la llengua i hem d'anar mirant quan la E oberta i la O oberta doncs hi ha uns contextos fònics en la qual es pronuncia així. Tenim algun exemple al text? Sí. Mireu, tenim esforç, tenim també experts. Són grups, són grups en els quals contenen una R i aleshores la E i la O oberta normalment així es pronuncien així. D'acord? Més coses. Què ens hem de fixar? Amb la B, la distinció de la B i la V, de la S sorda a la S sonora, de la G i la J, després també de la L doble a final de paraula. Aleshores, mirem a veure si tenim en el text alguna S sonora i ens la marquem, desenvolupar. Després també tindríem desenvolupa. Després tindríem també la V baixa en cultivar. Després també tindríem altres aspectes com, per exemple, és important per a nosaltres, entesa, un participi que s'escriu amb una S i es pronuncia S sonora. Després també tenim la G de genètic. Ens ho podem marcar tot i aleshores anem preparant el que seria el text. I després, doncs, llegir-lo fixant-nos, doncs, per exemple, si havíem dit abans que teníem una coma, ens podem posar, doncs, la marca de la barra inclinada i així successivament. Doncs, tot seguit el que volem proporcionar-vos són unes recomanacions. Una web i una publicació en línia sobre la lectura en veu alta. Doncs hi ha un certamen a Catalunya i aleshores tenen un web molt interessant amb aquest manual de la lectura en veu alta i després també ens explica tot el que està relacionat amb el certamen. I té més recursos. Hi ha un vídeo d'un taller molt interessant que us el recomanem. Després també l'espai web dedicat a les guies de pronúncia, on treballen l'entonació. Molt interessant per a repassar-ho. I tot seguit, doncs, fem un resum del que hem vist. I hem vist com es produeix la veu i els òrgans que hi participen, els passos per tal de preparar un text en veu alta, recursos que es poden consultar perquè preparem la lectura en veu alta i practiquem l'entonació, i a mi solament em queda dir-vos que gaudiu moltíssim quan llegiu un text, perquè això les persones que us escolten ho noten. Doncs vinga, ara animeu-vos a llegir. Us passem així una bibliografia i uns enllaços webs i simplement em queda dir-vos que moltes gràcies per la vostra atenció.